Hola a tothom i benvinguts a aquest tutorial sobre l'API territorial de l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya. Avui parlarem sobre què és una API territorial i com podeu utilitzar-la per accedir a dades geogràfiques i territorials. Primer de tot, cal entendre què és una API. Les APIs, o interfícies de programació d'aplicacions, són eines que permeten que diferents aplicacions o sistemes intercanviïn informació entre ells. En essència, una API actua com un pont que facilita la comunicació entre diferents programes. Imagina't que tens una aplicació que vol obtenir dades d'un servei, com per exemple informació sobre els límits territorials d'una zona. Doncs l'API seria el mecanisme que permet que la teva aplicació enviï una sol·licitud a aquest servei i rebi la informació necessària de manera estructurada i comprensible. L'API territorial és un recurs que ofereix accés a una àmplia varietat de dades geogràfiques. Aquestes dades són fonamentals per a moltes aplicacions i projectes, com ara la creació de mapes, serveis de navegació, planificació urbana o gestió de recursos naturals, entre d'altres. El nostre objectiu en aquest tutorial és guiar-vos a través de la documentació de l'API territorial, explicar com funciona i mostrar-vos exemples pràctics de com podeu utilitzar aquestes dades en els vostres projectes. Anirem pas a pas, començant per com accedir a la documentació de l'API, passant per com fer sol·licituds i interpretar les respostes, fins a mostrar-vos casos d'ús pràctics i aplicacions reals. Amb aquesta informació, esperem que pugueu treure el màxim profit de l'API territorial i integrar les seves dades de manera eficaç en els vostres projectes. Per poder accedir a tota la documentació i contingut de l'API territorial, en primer lloc ens hem d'adreçar a la pàgina web de l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya, icgc.cat. Un cop som dins, a la barra superior hem d'anar a la secció Eines i visors i a continuació, dins l'apartat Recursos per desenvolupadors, anar al primer enllaç de tots, API territorial de l'ICGC. Quan hi cliquem, veiem que entrem a una petita pàgina web amb una introducció a l'API i l'enllaç a la documentació. Un cop entrem a la web, ens trobem a la pàgina inicial de l'API, en la que podem veure una introducció explicant què és, amb un petit vídeo del visor de demostració, que veurem més endavant, i com funciona. Tècnicament, es tracta d'una API REST, un estil d'arquitectura que utilitza mètodes senzills i basada en un protocol de seguretat HTTPS. L'operativa consisteix en enviar unes coordenades d'algun punt de Catalunya, ja siguin en format geogràfiques o UTM, juntament amb el servei o grup de serveis dels que es vol obtenir informació. L'API gestiona la petició i ens retorna tota la informació d'aquests serveis en un sol fitxer en format GeoJSON, el qual ens pot servir tant per utilitzar-lo en una aplicació web com en un software de sistemes d'informació geogràfica. A continuació, podem veure alguns casos d'ús que il·lustren el potencial de l'API territorial i que, a més, ens poden donar idees per nous projectes. Per últim, a la part superior de la documentació, podem veure i navegar per les diferents seccions de la web on trobarem tota la informació, mètodes i exemples necessaris per poder treure el màxim profit de l'API territorial i que explorarem a continuació. Per entendre més clarament el seu funcionament, entrarem a la secció d'exemples de la documentació de l'API territorial. Aquesta secció és molt útil perquè ens proporciona exemples pràctics de com fer servir l'API per obtenir dades geogràfiques. En aquesta secció, doncs, trobarem diversos exemples que ens mostren com estructurar les sol·licituds a l'API i com interpretar les respostes. Els exemples estan dissenyats per ser fàcilment comprensibles i aplicables, fins i tot si no som experts en programació. Els exemples inclouen quin format han de tenir les peticions i com són les respostes de l'API, quins són els serveis disponibles i quin és el seu identificador, com connectar-se a l'API territorial a través de diversos mètodes o de llenguatges de programació, i com integrar els resultats de les peticions a diferents llibreries de mapes web, com pot ser Leaflet, Mapbox, Maplibre o inclús MapICGC, que és la nova llibreria de mapes de l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya. Cada exemple, a més, està acompanyat d'una explicació detallada i del codi necessari per realitzar la sol·licitud.
Això ens permet seguir pas a pas el procés i adaptar-lo segons les nostres necessitats específiques. I ja per finalitzar amb la secció d'exemples, anem a veure un dels apartats més interessants. Veiem que es diu Playground i bàsicament consisteix en un visor que ens permet veure la petició i la resposta de l'API, però en aquest cas en temps real. Simplement hem de clicar sobre un punt del mapa, seleccionant qualsevol dels serveis disponibles per l'API, en aquest cas municipis ve per defecte, i en el moment de clicar ens apareix immediatament la resposta que dona l'API, en aquest cas el GeoJSON, el qual podem descarregar o copiar. I el mateix seria amb qualsevol dels altres serveis disponibles. En resum, la secció d'exemples és una guia pràctica que ens ajuda a comprendre millor com utilitzar l'API territorial, proporcionant-nos les eines necessàries per començar a treballar amb unes dades geogràfiques de manera eficient i efectiva. Passem ara a la següent secció de la web de l'API territorial, que és la documentació. Aquí hi podem trobar tota la informació necessària per poder utilitzar l'API de manera efectiva. El que inclou aquesta documentació són totes les rutes disponibles, és a dir, totes les adreces URL que podem utilitzar per accedir a totes les funcionalitats de l'API, els seus mètodes HTTP, en aquest cas només són mètodes GET, i també tots els paràmetres que podem enviar amb les nostres sol·licituds, que com hem comentat abans són principalment les coordenades, longitud i latitud, el tipus d'aquestes coordenades, que poden ser geogràfiques o UTM, i també, òbviament, el servei del qual volem obtenir informació. També es mostren les respostes que podem rebre, incloent els exemples i els codis d'estat HTTP, com per exemple el 200 en cas d'èxit, rebem les dades correctament, o un 404 en el cas que el servei no s'hagi trobat o les dades no estiguin disponibles. Aleshores, tota aquesta documentació és molt útil per tots aquells desenvolupadors que volen integrar-se amb la nostra API, ja que proporciona una guia molt clara i completa sobre com interactuar amb els nostres serveis. Ja per acabar, podem passar a l'última part o secció de la web de l'API territorial i que és la més interessant de totes, ja que es tracta del visor demostrador o visor territorial. Tal com podem observar, ens trobem davant d'un mapa web, el qual integra totes les possibilitats o potencialitats que ofereix l'API territorial, de manera que la seva visualització sobre el mapa sigui el més senzilla i comprensible possible. Aleshores, el primer que podem fer, si volem, és seleccionar la base cartogràfica o base de referència, ja sigui el mapa fosc que ve per defecte, com l'ortofotografia, o bé el mapa topogràfic de Catalunya. Per interactuar amb les dades del mapa, simplement hem de fer clic sobre el punt que més ens interessi i veiem com es situa un marcador sobre el punt que hem seleccionat i automàticament es desplega un panell lateral a la part esquerra en el qual es visualitzen tots els serveis que estan disponibles per a aquest punt. Com veiem, els dos primers serveis no són seleccionables i és perquè no tenen geometria. Es tracta de l'adreça o el geocodificador o l'elevació del punt seleccionat. A continuació, es llisten per ordre alfabètic tots els serveis que estan disponibles per a aquest punt. I per visualitzar aquest servei sobre el mapa, simplement s'ha de seleccionar i veiem com automàticament es genera la geometria que té aquest servei i, a més, es llisten les seves propietats al panell lateral a sota del servei seleccionat. De manera que és molt senzill poder incorporar aquestes dades a la nostra aplicació o al nostre mapa web. A més, podem navegar a través dels diferents serveis, simplement seleccionar-los i el mapa ja s'adapta automàticament a la geometria de cadascun d'aquests serveis i, a més, les propietats tornen a aparèixer i es van actualitzant en base al servei seleccionat. Si volem veure les propietats o serveis d'un altre punt, simplement l'hem de seleccionar sobre el mapa i veiem com el panell lateral s'actualitza i totes les dades tornen a aparèixer en base a la seva disponibilitat. El que hem vist fins aquí és només la primera versió d'aquesta eina. L'API territorial anirà evolucionant, afegint nous serveis, mètodes i paràmetres. Això no només ampliarà les funcionalitats disponibles, sinó que també obrirà noves possibilitats per al món geoespacial a Catalunya.
Podrem accedir a dades encara més detallades i específiques, integrar noves fonts d'informació o utilitzar mètodes més avançats per analitzar i visualitzar el territori. L'objectiu de l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya és continuar millorant aquesta API per satisfer les necessitats canviants dels usuaris i mantenir-se al capdavant de la innovació tecnològica en el camp de la geoinformació. Això vol dir que tindrem una eina cada vegada més potent i versàtil, capaç d'ajudar-vos en projectes de tot tipus. Us animem a seguir explorant i aprofitant aquesta eina en els vostres projectes i esperem que aquest tutorial us hagi proporcionat una bona base per començar.